Mireu, allí hi ha la cova! Anem, anem! Entrem, entrem! Tu segueix. És la presó on van estar els lladres. Van fer dibuixos a la paret. Aquí n'hi ha un altre. Aquí, mira. Mireu la meva motxilla. Allà baix hi ha més. És la meva motxilla de rasma. Això vol dir que anem pel bon camí. No us deixeu de la mà i que ningú us perdi, Allí hi ha la meva. La de la Georgina, la de Marc i la de l'Aida. Allà n'hi ha més. Heu arribat a la fi del camí. Heu estat molt valents i molt valentes i heu trencat la maledicció. Quan sortiu, trobareu a l'altar de l'ermita el bagul del tresor de la campana. Tan bon punt l'obriu, les ànimes dels pagesos castigats seran alliberades i el tresor tornarà a mans del rei. Hem de portar el tresor a l'escola. El baixaré jo mateixa. Vinga, anem cap al col·le.
motxilles i les motxilles eren allà, totes marcant el camí. Hi havia soldats i uns monjos. Feia por. La Sara porta el tresor. Un paper! I les monedes? Gràcies per haver estat tan valentes i valents. Ens heu salvat, els lladres del tresor. Mira, em sembla que hi ha una postdata. Mireu a les vostres butxaques i trobareu un record de la vostra aventura. Mireu a les butxaques. Teniu alguna cosa?